I com que no només estem a final de temporada, sinó que també a final de mes, avui repassarem els temes que aquest mes formen part del nostre particular rànquing de cançons, el 3 de 10. Comencem amb Pau Alabajos, que tanca la llista d'aquest mes amb el seu single La transició modèlica i la mare que em va parir, extret del seu recent disc L'amor i la velocitat. Al número 9, una sorpresa, un quartet de punk melòdic garatger protagonitzat per dones. Són Fera i debuten amb el senzill Sobre la construcció de les masses. Al número 8, trobem els veterans d'Azembla que renoven amb el nou EP que acaben de publicar. Cors al maig és el single que dona nom al nou treball. Al número 7 s'han instal·lat aquest mes els Incombustibles de la Raïf, que amb el disc que estan a punt d'estrenar volen confirmar-se a la primera divisió de la música alternativa. Rueda la corona n'és l'avançament. I no deixem la costa valenciana perquè els Mariners de Meteor arriben fins al 6è lloc amb Gravetat, frenàtic preludi del disc que acaben d'estrenar, Enllà la llum. Al número 5 trobem la cançó més internacional. Els valencians Mafalda han comptat amb l'argentina Sara Eve per a la cançó d'avançament del seu nou disc La última vez que t'escucho. La cançó porta per títol La Llorona. Al quart lloc trobem la dolça força de Mai Mai. El trio d'indie rock continua amb el degoteig de nou material que materialitzarà en el seu imminent EP. I parem atenció ara als tres primers jocs del 3 de 10 de febrer. Amb Nostra Sol, Pellicana dona un cop damunt la taula del mestissatge valencià. La cançó és només una mostra de l'ampli ventall sonor i revitalitzador del seu nou disc Moltes Llums, que els col·loca en tercer lloc del nostre particular rànquing. No estàs sol, no viuràs sota les ombres. No estàs sol, llançaràs la pena al foc. No estàs sol, estarem amb tu per sempre. No estàs sol, construirem un gran record. La nit salvatge de Smoking Souls ja dura més de 2 mesos i els que els de Pego han vist que el seu tema s'ha convertit en un dels més populars del panorama valencià de l'últim any. La nit salvatge és de l'aire i els col·loca en la segona posició. I voldrem fer l'hivern el nostre. Encapçala aquest 3 de 10, Made of Wood, el senzill amb el que els valencians Costro han tornat a l'actualitat musical.